queda el Fonseca, no? Aquí la cascada i allà el túnel pel que se'n va l'aigua. Què? Ja has pillat? El tapó... No s'haurà tant. La grau. És el que ens marca el camí de tornar. La gran tifa aquesta. Ja la borraré. L'han deixat obert. Mala gent. Això què és? Per les bèsties? Només aquí. Que xulo, no? Aquest tros. Hola. Sí. Ja estàs filmant? Crec que sí. Ja està. Ja m'ha arribat. Ja podem anar a dinar. Anem a dinar. Ai, vai.